Podeu plaçar-lo, anar-lo plaçant. Les banderes les podeu anar plaçant. En terra, així de guant. Metent un terra de guant de l'estrada. Ja vedem el tersum de Marcatusa, les banderes les podeu anar plaçant en aquest... Molt bé, vedem el paneu de Marcatusa, de la Eivissa, era clau de Port, era clau de Port, veig era clau de Montgarri, metets era clau també la Wets, Júlia, Mario, a Wets era clau a Sir de Guant. Molt bé, estan plaçant la de Port, era de Naguaran, la de Montgarri, era de l'Es. Molt bé, un fort aplaudiment. Podeu centrar els terços? Guatelops, la Eivissa, Marcatusa, Tries Garós, Pujolo, podeu plaçar-les en mapa. Les banderes, les podeu, els drapeus, les podeu anar plaçant així a l'estrada. Auem en l'estrada, el paneu, cap pas endarrer, aranès, llengua vehiculara, que ens va acompanyar durant el temps del Parlament i dels premis. Vam a demanar que Anne Ripa puge en l'estrada. I la Joana de Llengua Viva. Anne. Que valiés el Parlament del col·lectiu Llengua Viva. Vam a demanar, si vos plats, són que són 5 minuts d'enxiniau de silenci.
quebrado. Himno que la tan vero y tan triste, himno que la tan vero y tan triste, ciego y tan vero y tan triste, che era vita che io a diciamo della compagnia, tutti vegni e segretari. Della compagnia, tutti men che se quebrava, e saura paia mesa, lauri pullitise, e saura paia mesa, i lauri pullitise, se che lauri pullitise, che era